Avui seguim dos joves d'aquí que treballen en dos sectors diferents i que són animats pel mateix estat d'esperit de treballar bé i a Catalunya Nord. La Celina del Cassó és filla de Cerdanya i va arribar als serveis culturals de la vila de Ceret fa quasi bé 2 anys amb un contracte jove. L'Alain Sanchez és un minyó d'aspirar de Conflent i ell, com la Celina, reuneix competències útils per la vida cultural. Alain Sanchez, ets responsable de l'Hospici d'Illa, a Illa de Tet. Ets responsable doncs, d'un dels sitis del País d'Art i d'Història de la Vall de la Tet. Sí. Quina és la teva motivació? És de fer descobrir el patrimoni de la Catalunya Nord. Per exemple, aquí fem taller de talla de pedra, una difusió artística per fer més comprendre el patrimoni d'aquest part dels Pirineus. Aquí l'Hospici era una casa molt important perquè ja fa 10 anys era un centre d'art sagrat i ha devingut fa 4 o 5 anys un centre de documentació per conèixer el patrimoni de Catalunya Nord, el patrimoni català. D'accord. Aquesta és nova, també. Ça recommence là. Atelier. Hi ha hagut la visita teatralitzada a Marquixana. És difícil de sensibilitzar la gent amb el patrimoni romànic o barroc d'aquí, perquè la gent és acostumbrada a veure tot això cada dia i és per això que hem decidit aquest any de fer una descoberta original del patrimoni, de parlar de la gent que han fet tot això, els retaules en les esglésies i els tallers de fuster. I pensi que si hi ha un menester, hi ha un menester, però hi ha un engajament que té de ser molt fort i la renomada que tenim aquí és fora al País de Catalunya Nord. I a dintre és difícil de sensibilitzar la gent. El perfil de la Celina i la seva feina són diferents dels de l'Alain. Cada dia la seva tasca és de dinamitzar la vida cultural i social dels 7.500 habitants de Ceret a través de l'Oficina Municipal de la Cultura. La meva feina és basada sobre 2 punts. Primer, sostenir les associacions culturals que són a l'Oficina Municipal de la Cultura i després també fem 4 accions sobre un any i justament el mes vinent fem una primera experiència. És les Tards d'Horares s'anomenen i serà una petita setmana consagrada a la cançó francesa i catalana. Després també fem un petit diari que concentra les activitats de les associacions culturals sobre 2 mesos. Doncs se'n diu Paraules i parla del que fan les associacions, una petites anúncies i també una llibre expressió. Merci. Per la Celina, l'objectiu és de s'ho passar bé en fent la feina que li agrada, és a dir, tenir contacte humà, treballar dins de la comunicació i el turisme. Dins del seu cas, la capacitat de parlar català ha estat una facilitat per ser integrada a la vida ceretana i ha estat un argument per la seva contractació. Per jo sí, perquè justament m'he trobat dins del període de la creació de les feines joves, doncs on demanaven justament, hi havia molt on demanaven parlar català i per jo ha estat un avantatge, clar. Però pensi que si no havia parlat català hauria pogut trobar, però m'agrada, vull dir, de poder utilitzar la llengua dins el meu treball, doncs per jo és perfecte. Conèixer la llengua catalana pot arribar a significar conèixer millor el patrimoni, també? Exactament, perquè per estudiar el patrimoni d'aquí cal conèixer ben bé el català, perquè tenim de fer un treball de recerca en els arxius i fins al segle XVIII tot és escrit en català. I de veritat, quan hem decidit de fundar el País d'Art i d'Història, l'animador del patrimoni ha tingut de parlar i escriure, llegir curament el català per entendre tot perfectament.
per jo és gairebé segur que parlar català és una manera de s'estar aquí també i de fer part de la vida d'aquesta part del Pirineus i de Catalunya Nord. Cada dia és obert de 10 fins a migdia i de 2 hores fins a 7 hores. Per tu, estudiar en català, treballar en català, és una recerca per tastar, per quedar aquí al país? Ho va ser d'una certa manera perquè jo de sempre he volgut quedar al país. Veieu que hi ha joves que avui dia d'aquí que els intriguen de partir fora del departament, però jo de sempre he volgut quedar aquí. I és per això que hem partit que he fet uns estudis de català per poder trobar un treball que em permeti utilitzar-lo.